Com han dit això? Que sabeu qui ha guanyat? Creieu saber qui ha guanyat? Bé, arribem al Premi Gran de la Nit, el Premi Sena Nova, el millor grup del Cultur. Aquest premi l'ha decidit el jurat especialitzat i consisteix a agafar Maera, Júlia, que sí que els hi ha tocat a la gent que ha sortit a l'escenari. Els hi ha tocat la gravació i edició d'un disc amb la direcció d'un productor professional. Una campanya de publicitat de Televisió de Catalunya, Catalunya Ràdio i de les revistes del grup Enderró. Protagonitzaran una portada de revista en The Rock. Faran una gira per Catalunya, amb 5 concerts promocionals. Gravaran també un videoclip, es veurà per la tele. Signaran un contracte discogràfic. I també rebran promoció del Club 3C, el Club de Cultura de Catalunya. I la pell de gallina, jo. Què trobarem? Ja actuaran ara, però ara hem de dir un nom molt important. Hola. Bona nit. Que sou de la mateixa comarca, eh? Es nota aquí. Què voleu que us digui, si ja ho sabeu tots, joder? Va, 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 va. I el guanyador del Sena Nova 2011 és... I aquí teniu els guanyadors del Sena Nou 2011. Moltes felicitats, Yandú. No s'ho creuen. Vol dir alguna cosa, nois? Vol dir alguna cosa? Primer de tot... Primer de tot volem donar les gràcies als nostres pares perquè avui els meus i el del Roger no hi han pogut ser, o sigui, els nostres no hi han pogut ser per coses personals. Moltes gràcies, perquè si no fos per ells no haguéssim començat mai amb la música, o sigui que ho dediquem a ells, a les nostres famílies per donar suport i a tota la gent que ha vingut avui aquí. Ha estat realment espectacular. Està sent la millor experiència de les nostres vides. Gràcies a vosaltres també. I ara no marxeu perquè, per favor, tots els grups que han participat avui en aquesta gala final, aquí els volem! Tota la família, tota la família! Tots els grups de Mamsells! De Mamsells, de Mamsells, els Bremen! Una pinya aquest Sena Nou 2011. Tenim els Bremen per aquí també. Que surten en aquesta foto de família. M'agradaria que cantéssiu tots els altres noms, sisplau, perquè s'ho mereixen, de veritat. Ells han fet d'això la millor experiència de les nostres vides, de veritat. Els nous piquen de Mamsell Bremen Bremen, Yandú. Gràcies! Moltes felicitats a tots! Bé, atletes, abandonen l'escenari, atletes, podem anar sortint. Moltes gràcies a tots. Ja heu vist que no era mentida, que hi havia molt bon rotllo entre tots els finalistes.